L'Ajuntament de Xeraco ha començat aquest matí les activitats de la segona edició de les jornades sobre l'Alzheimer, organitzades conjuntament per les regidories de Benestar Social i Cultura de l'Ajuntament de Xeraco. Les activitats han començat amb la instal·lació d'una taula informativa en la plaça Germanies, on també s'han recaudat fondos per a la lluita contra aquesta malaltia. Les activitats continuaran el diumenge amb la representació d'una obra teatral benèfica a càrrec del grup local de teatre Almanac. La recaptació anirà per a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de la Safor. L'any passat ja recol·lectarem més de 1.000 euros, va ser un èxit en quant a participació i en la col·laboració de la gent, i enguany en les segones jornades el que hem decidit és augmentar les activitats. Tenim teatre este cap de setmana, que serà un acte benèfic que la gent donarà per a aquesta associació, i a més tenim la recol·lecta que faran el dilluns en el mercat, avui ja l'han fet en el municipi, i el que volem és que la gent es consciència, que siga conscient de quina és l'enfermetat, que tots podem patir-la i que possiblement a molts familiars la gent patirà, i el que tenim que ser és solidaris i col·laborar en aquesta bona causa.